Jo vaig perdre un fill de 26 mesos. Jo no crec, no es supera. El meu fill forma part de mi. És Macheco i el Gerard és, forma part de la meva vida. És que no hi ha un dia que no deixi de pensar en ell. És entendre que l'amor forma part de la vida. I que l'amor està present. I que cada dia és un dia. Anar treballant per intentar tornar, no, un altre cop a viure.